organitzat aquest sopar i aquest debat i sobretot moltes gràcies a vosaltres, a la gent que està avui aquí. És un plaer poder generar aquests punts de trobada i aquests debats oberts, no? Tan a prop de la gent després de tant de temps. Procuraré no allargar-me molt en els minuts que m'han dit que més o menys poder dedicar a cada bloc, que són més o menys 5, procuraré que sigui així. Però bé, per això crec que hauré de ser breu en alguns dels meus raonaments, però després tindrem ocasió d'ampliar les preguntes, no? Bé, com deia en Joan, el primer bloc que tenim és el d'emergència fiscal i econòmica, i per això crec que hem de deixar clara quina és la nostra postura al respecte. I aquesta passa perquè nosaltres entenem que l'única forma d'assolir la sobirania econòmica que volem no passa per anar a Madrid a reclamar més competències. De fet, la majoria dels casos aquesta estratègia ha servit de ben poc. I una de les temàtiques que ens proposaven eren precisament un exemple paradigmàtic d'això, no? Que és el règim especial de les Illes Balears, més conegut com el REP, que per qui no ho sàpiga és un règim jurídic que pretén donar a les illes un tractament fiscal que tingui en compte la insularitat. Vale. És que no estic molt acostumada a manejar el micro. Així m'he sentit millor, no? Jo també m'he sentit com massa fort. Vale, ja està. Bé, continuo, sí. Bé, aquesta REP, com vos deia, és aquest règim jurídic, és una proposta de llei que se remet en el 95 i que de fet s'aprova en el 98 pel Parlament espanyol. Això ens dona una data de fa quant de temps que estem parlant d'això i la realitat és que les aplicacions d'aquest han estat pràcticament nul·les i els resultats pràcticament imperceptibles en quant a privilegis fiscals, no? Això, per jo, ens demostra com fer política des de Madrid mai serà una política realment útil i transformadora per Mallorca i per les illes en el seu conjunt, sinó que nosaltres pensam que cal fer política de Mallorca des de Mallorca, començant des de baix i, per tant, començant des del municipalisme i començant per reivindicar, per exemple, la remunicipalització de molts recursos i serveis que s'han anat privatitzant al llarg d'aquests anys. Nosaltres no volem més competències i amb això som molt sincers. Nosaltres el que volem és una ruptura amb l'Estat per assolir un estat propi dins els països catalans i no tenim por a dir-ho. Aquesta serà, nosaltres considerem que és l'única forma que els mallorquins puguin assolir una sobirania real per gestionar l'economia i els recursos de la nostra illa a tots els nivells. I tenim molt clar que Madrid no ens ha solucionat ni no solucionat els problemes. Per això no som autonomistes, com som el PIC, que està bé si ells volen ser-ho, ni jugar amb l'ambigüitat que juga més, perquè nosaltres som obertament independentistes i crec que en això ningú dubtarà que la CUP és una organització política independentista. En això podrem estar tots d'acord. Des de la perspectiva econòmica, perquè aquest també és un bloc que xerra sobre l'emergència econòmica, és que ens trobem un moment en què les classes populars tenen dues tasques urgents, considerant, no? Aquestes passen per desmantellar l'envestida neoliberal que ha establit el PP durant anys i que malauradament han anat perpetuant els distints pactes de progrés. Així m'ho sentiria, no? Crec que cal trencar amb aquesta dinàmica privatitzadora de la nostra illa i començar a bastir un nou model econòmic que posi les necessitats de les persones i del medi ambient en el centre de l'acció política. S'ha d'adoptar una economia que estigui planificada segons les necessitats de la gent de la nostra societat, on la propietat dels recursos productius sigui col·lectiva i on es garanteixi la participació de la gent en la presa de decisions. Què vol dir això? Que considerant que convé més afavorir els mecanismes de la participació i la democràcia directa des de la base del municipalisme transformador que seguir reclamant miques a Madrid. Crec que si és potser una frase encertada i que podria resumir un poc
quina és la proposta de la CUP en aquest sentit. És una frase molt famosa de la Miri Montllor, que segur que coneixeu i que de fet ha format part de les nostres campanyes a nivell nacional, que és que ja no ens alimenten molles, sinó que volem estar sencer. I la política feta des de Madrid no és això, no? Que la política s'ha de fer des de les classes populars de Mallorca i dels països catalans i no delegar-se a un sistema partitocràtic on les decisions se prenguin des de Madrid, no? En definitiva, una política que vagi de baix cap a dalt i no s'enrevés com planteja la majoria de partits. Crec que això és una de les coses que nosaltres ens defineix. Per això la CUP no només som un partit polític, som una organització política també, que és de l'esquerra independentista i que té sempre una cama a les institucions, però sempre té una cama al carrer i de la mà amb els moviments socials i amb el moviment popular. No? Això seria un poc la proposta que nosaltres fem en aquest bloc d'emergència fiscal i econòmica. Si passam en el següent bloc, que és d'emergència lingüística i cultural, si he de resumir molt breu amb una frase, quina és la nostra proposta, és el català com a llengua comuna i preferent en els països catalans. En aquest sentit, nosaltres pensem que la llengua és el marc cultural i lingüístic que ens vertebra com a nació, com a països catalans, i defensant que aquesta ha de ser una eina de cohesió social. Això vol dir que la llengua ha de ser una forma de rebre i d'acollir les persones nouvingudes que venen a viure en el nostre territori. Per això fem una aposta clara pel català com a llengua pròpia i històrica de Mallorca i com a llengua comuna de les persones que convivim a Mallorca. No? I per justícia, com fan la resta d'estats, per garantir la continuïtat històrica de la seva llengua, pensant que aquesta ha de ser una llengua oficial. Els atacs al català no cessaran baix la dominació espanyola. De fet, aquestes embestides són cada cop més freqüents i nosaltres tenim l'exemple d'Estil amb el Bausà, però en el Principat també tenen el pacte de la Vergonya, amb l'Esquerra Republicana, Junts i PSC, que acaba amb dècades d'èxit del model d'immersió lingüística. Nosaltres pensem que el català ha de ser una llengua per tots i per ser una llengua per tots ha de començar per l'escola pública, en català i de qualitat, per garantir el seu accés igualitari dins un model d'immersió lingüística i no pot ser un altre que no sigui aquest. Però què hem tingut a Mallorca fins ara? No? I de Mallorca és la veritat que lluny d'intentar blindar i protegir la llengua dins les institucions, per part dels diversos pactes de progrés que hem anat tingut per part seva una absoluta desídia en aquest aspecte. No? Cap proposta política per part dels pactes de progrés, ni més ni Podem, per blindar el català a les institucions i a l'escola. De fet, cap passa per començar a avançar cap al model d'immersió lingüística. I què tenim aquí? Tenim un decret de mínims, un decret de mínims que comença en el 97, amb en Jaume Matas, i que el que regula és un ús del català a l'escola, que no és l'àmbit universitari, en un mínim d'un 50%. Fet que ni tan sols se dona a moltes de les escoles públiques i ja ni parlant de moltes de les concertades on directament se fa un ús anecdòtic del català. Aquesta defensa de la llengua que fem nosaltres va, i com vos deia, va lligada intrínsecament a l'escola pública universal i de qualitat. Aquesta és la garantia real per la supervivència de la nostra llengua. I només hi ha d'haver una escola igual per tots, una escola pública, de qualitat i en català. No és d'estranyar que enfront en aquests atacs de l'espanyolisme i la desídia dins les institucions per protegir el català, l'ús social de la nostra llengua, i això són dades que dona l'entitat Plataforma per la Llengua, ens diu en el seu informe de 2021 que sols el 32% de la població dels països catalans fa servir el català com a llengua habitual. Això implica que en els darrers 15 anys s'ha perdut més de mig milió de parlants habituals de la nostra llengua. I aquesta és l'emergència lingüística a la que nosaltres ens enfrontem. Sobreviure o morir com a llengua i com a país. Aquesta situació tan greu ha d'anar de la mà d'un seguit de propostes polítiques
transversals a molt de camps, no? Que passi per un ús social del català amb les generacions més joves, que generi contingut en internet en català, a través de campanyes de conscienciació als funcionaris públics perquè fomentin el seu ús i respectin la nostra llengua, els reglaments interns per l'ús de català a tota l'administració pública, etc. I sense cap dubte no seguir amb despropòsits com els que ens trobam ara d'espècie podeminers de carregar-se el requisit del català als funcionaris interins de l'administració pública. Aquest decret, a part de ser un atac més contra la nostra llengua, també és una confirmació d'una política de desídia, de no protecció i blindatge del català per directament ara atacar-lo, i això és greu, perquè l'exempció de l'acreditació del català per als funcionaris no fa més que seguir vulnerant els nostres drets lingüístics com a catalanoparlants i deixar-nos indefensos davant d'aquestes vulneracions lingüístiques, que a més són sistemàtiques. M'agradaria saber com més justifica això i bé, i com per acabar un poc amb aquest bloc, dir que aquesta emergència lingüística que vivim i les conseqüències són efectivament la desaparició de la nostra llengua, per això és inadmissible que els diferents pactes de progrés on se suposa que hi ha partits de país no hagin fet cap proposta política per blindar el català en tots aquests anys, sinó que a més s'han atrevit a legislar directament en contra dels nostres drets lingüístics. Bé, pel que fa en el tercer bloc, que seria l'emergència social i climàtica, com que tenia poc temps, 5 minuts me queden, 5 minuts clavats tenc. Bé, crec que no podem xerrar d'una emergència social i climàtica en aquesta illa sense xerrar del monocultiu turístic que pateix aquesta illa. Aquest model socioeconòmic depredador del nostre territori és precisament el model que cap pacte de progrés, ni en Més ni en Podem, s'ha aconseguit ni tan sols qüestionar. I ja no dic crear alternatives per diversificar l'economia per anar cap a una transició ecosocial, que és el que defensem nosaltres. Ni tan sols l'experiència de la Covid i de la pandèmia, que ens presentava com un punt d'inflexió, on qüestionar i ens feia evident la nostra dependència total a un sol model econòmic, això ni tan sols va bastar per qüestionar-ho de qualque forma. Aquest model se basa única i exclusivament en el turisme. I ens han fet creure que el turisme és la panacea a tots els nostres mals. I més aviat nosaltres pensam que és el contrari, perquè aquest model econòmic, aquest model socioeconòmic, travessa tots els nivells de la nostra vida. I què vol dir això? Que suposa la depredació del nostre territori, suposa un abús insostenible de recursos naturals d'aquesta illa, d'uns recursos naturals que més no són infinits, com alguns se pensa, suposa la precarització de la classe treballadora que està sotmesa a les condicions imposades per la patronal de l'hostaleria, suposa la impossibilitat d'accedir a l'habitatge per l'especulació que acompanya aquest turisme i per la seva pujada desmesurada de preus. Una societat com la nostra, que ha estat capaç de normalitzar que se'n vagi el 50% del sou d'un treballador en l'habitatge, és una societat que fa molt d'anys que està mercantilitzant i comerciant amb un dret bàsic, com és el dret a tenir una casa. Nosaltres, a diferència del PIB, a més, no pensam que vivim del turisme. Nosaltres pensam que sobrevivim malgrat el turisme. I això no només ho pensam nosaltres, això és el que pensen els moviments ecologistes d'aquesta illa. I ja és hora també d'escoltar-nos, no? El Bob deia, havíem de salvar el tren i després havíem de salvar la Dragonera i ara hem de salvar tota Mallorca. Ja va ser encara que hi ha qualque formació que dins les institucions de les recollir aquestes demandes del moviment ecologista i aquestes demandes passen per una cosa que és clau, que és començar a decréixer i no seguir a un creixement descontrolat que esgotarà els recursos naturals i destruirà el territori d'aquesta illa. Està clar que no podem seguir un model com el de l'autovista Llull Major Campos, no volem un model que pensa més
que pensa més en la gent que ve l'estiu a visitar-nos que en la gent que vivim a Mallorca, sinó un model que aposti pel transport públic, pel transport gratuït, pel transport sostenible, per les energies renovables, ni nuclears ni gas, ni més cimenteres contaminants com la de Cemex, que segueixen explotant la cantera de Can Negret i que estan deixant la muntanya en un estat lamentable i insostenible pel nostre territori. I això són fets objectius. A més, ja sé que me deu quedar molt poc temps, volia fer una menció també a el que és el model... mira, no, me queden 30 segons. Un model d'habitatge que no segueixi permetent els projectes urbanístics i especuladors, com ara mateix estem patint en el Molinar o en el Nou Llevant, on la gent d'aquest barri està sent desplaçada perquè hi ha nous promotors estrangers que decideixen fer organitzacions de luxe i aquella gent se queda sense cases i ja no pot evitar el que ha estat sempre el seu barri. El mateix barri que ha estat degradat per les administracions i que fins que no ha arribat una promotora estrangera a construir les seves organitzacions de luxe no ha començat a invertir allà. Això és un model d'habitatge que no podem seguir perpetuant de cap forma i que està intrínsecament relacionat amb aquest model socioeconòmic del turisme. Bé, mira, 20 segons he passat.